En una taverna del casc antic del poble veiem passar la nit entre les dents del Pedraforca. La vida és un glob i com el te pot semblar amarg. Avui bevem a poc, no ens ofeguen els anys. Somriu que estem vius i ajuda'm a mirar, entendre aquest món que no em vull sentir estrany. Vull desprendre'm de tot i carregar el meu llom, allò que no pesa, les idees i els detalls. Crido pel batec que aquesta pàtria implora, plora pel bressol i el cant dels qui vindran, errant com la sega d'or dels nostres camps. Dorm i desperta't molt més fort. Ja en comptem 10, companyes. 10 anys des que un grup de joves de Lleida va decidir organitzar-se. Va decidir que a Lleida les joves no estem disposades a ser arrossegades per la injustícia del capitalisme i el patriarcat. No hi ha millor manera que fer-ho que compartir-ho amb tota aquella gent que durant tot l'any te trobes als carrers, al barri, a cada lluita. Per això, des d'Arran, treballem dia a dia conscients de les necessitats d'acabar amb el sistema capitalista, un sistema que creix de forma progressiva i que, com dones joves de classe treballadora, ens deixa completament malparades. Amenaça greument el desenvolupament de les nostres vides, retallant serveis bàsics com la sanitat o l'educació. Un sistema que té molta fam mercantilitzadora i que és capaç de desafiar qualsevol límit geogràfic. Ho veiem amb el CETA, amb el TISA i amb el TTIP. Traçats internacionals que atempten despiadadament contra la classe treballadora a gran escala i eliminen qualsevol garantia de tenir uns serveis públics de qualitat. A banda de l'opressió que patim com a classe treballadora, les dones, lesbianes, trans, som doblement oprimides perquè comporta viure sotmeses al patriarcat. Es tracta d'una opressió sovint banalitzada, invisibilitzada, a vegades ridiculitzada, però és una càrrega constant de discriminacions, de valoracions i de cosificacions. Però diem prou. Lluitem per capgirar tot això, perquè som feministes, perquè n'estem fartes, perquè no depenem de ningú, perquè follem quan volem i amb qui volem, perquè si nosaltres parim, nosaltres decidim, i perquè fem el que ens surt del coll. Ningú ens ha de dir què estimem i com ens estimem, trenquem tots els armaris. Companyes, sabem que per combatre tot això només ho podem fer d'una manera, sortint al carrer i trobar-nos amb la nostra gent. La nostra gent sou vosaltres, la nostra gent és el poble, per uns països catalans lliures, socialistes i feministes. Visca la terra!